La nova campanya del voluntariat lingüístic ja ha començat a rodar, amb la presentació de les parelles que formaran part del programa. Primera presa de contacte de les parelles formades per persones voluntàries que des de ja formen una xarxa d'aprenents i mestres de la nostra llengua. Una experiència que servirà per a donar a promocionar el valencià entre les persones de manera altruista i només conversant. El Voluntariat per Valencià és un programa que consta de 10 sessions, mínim d'una hora, en el qual el que fem és ajuntar voluntaris i aprenents per adquirir fluïdesa en valencià. I hem dit en darreres ocasions que no cal tindre un nivell acadèmic de valencià, sinó simplement ajudar l'altra persona a llançar-se a parlar-lo. Perquè normalment ve gent a l'agència de promoció del valencià comentant és que jo voldria parlar-lo, però en el dia a dia, els meus voltants, no trobo gent que me'l parle. Aleshores és com donar-li aquesta espenta i aquesta ajuda d'aquesta persona per poder adquirir aquesta fluïdesa que necessita. El programa tindrà almenys 10 setmanes de durada en les quals s'aconsella una sessió d'una hora a la setmana de la qual han de participar les parelles lingüístiques. Cada cita consisteix en una sessió en les quals les persones de manera altruista i sense necessitat de requisit acadèmic han d'estar disposades a conversar i ensenyar l'idioma a aquelles persones que desitgen reforçar o practicar el valencià. Una experiència satisfactòria tant per a aquells que formen part del programa ensenyant com per als que gràcies a aquesta iniciativa han après a parlar valencià de manera fluida. Mantenir per casualitat en una presentació d'un llibre i li digui a Lídia que m'apuntara, no? que m'apetia ensenyar a algú o parlar en valencià a algú. Simplement parlar, perquè a voltes aprens tu i aprens tu igual com l'altre, no? És parlar i parlant és com s'aprèn. Transmitint a l'altre preguntant i així es comença. I ha sigut una experiència bona. A mi m'agrada parlar en valencià, en la meva llengua. No me l'ha ensenyat, l'he après en casa, gramaticalment he après com he pogut després i per a mi és la meva llengua d'expressió. Jo no parlava valencià fa 2 anys, he començat a fer voluntariat amb Josep, i he après tot el que puc dir ara mateix. Abans no parlava, no podia dir ni hola, i ara mateix puc fer frases, no parlo perfectament, però ara ja no soc aprenent, ja puc ajudar una altra persona a aprendre un poc de valencià. Un programa que especialment és recomanable per a tots aquells que no han tingut cap contacte amb la nostra llengua i que està donant excel·lents resultats, ja que està permetent que els voluntaris arriben a tindre un bon nivell de valencià. A mi el voluntariat m'ha fet d'ací. A mi m'ha fet d'ací, el voluntariat, jo com a aprenenta, perquè jo soc de Romania, clar, vaig arribar ací sense conèixer ni la llengua ni la cultura. I, en fi, jo volia entendre el poble on estic, perquè jo he vingut ací perquè he volgut vindre. Per tant, jo penso que cada un que ve ací sí que s'hauria d'espavilar un poquet, no? El programa del voluntariat per València permet aprendre la nostra llengua sense la pressió acadèmica. D'esta manera, l'aprenent té l'oportunitat d'adquirir coneixements d'una manera didàctica i al mateix moment el voluntari, que fa de mestre, ensenya com si es tractara d'un professional. Nosaltres no demanem que els nostres voluntaris foren mestres. Per tant, qualsevol persona, per exemple, una mestressa de casa, no? Que vol sentir-se professora. Perquè, clar, els voluntaris han d'ensenyar la seva llengua, el valencià de poble, el valencià de la pobla. No han de saber el nivell acadèmic. Per tant, també jo penso que és una manera de fer poble, de fer poble realment per als voluntaris, perquè al final tota la gent que ve ací és part del poble i com millor estiguen integrats i com millor les conegues, millor equip faràs d'esta gent, no? El voluntariat va ser presentat al Saló de Plens de l'Ajuntament, amb la presència dels voluntaris, als quals se'ls va fer entrega del material de la campanya, de Dariana Grotza, coordinadora d'Escola Valenciana, que és l'entitat que dona suport a la iniciativa, la regidora de Cultura, Beatriu Palmero, i l'alcalde de la Pobla, Josep Vicent Garcia. Des de ja, les noves parelles comencen les sessions amb les quals practicar la llengua i guanyar amb elles nous parlants. Aquesta és una experiència que el que fa és